què tal? Benvinguts i benvingudes un dia més al nostre programa de Sentim la Festa i avui s'hem traslladat fins al Casal de Sant Jordi. Per a què? Per a parlar ja de les festes de moros i cristians d'Alcoi, que estan, que les tenim ahí. Les tenim ahí. Les tenim ahí. I jo vaig a començar tot aquest especial de programes així en el Casal, parlant amb els càrrecs, amb la regidora de festes, amb Carol Ortiz. Hola. Què tal? Com estàs? Molt contenta. Carol, jo m'he posat de confeti. Estàs perquè estupenda. Dic, les festes estan ahí, jo m'he de posar en una... Pues no m'havia fijat, però ara que el veig jo dic que estàs estupenda. Tu en també estàs estupenda, és de veres. Però pues jo no duc confeti, és... però el veurem, el veurem. El veurem, el veurem. Sí, sí. Carol, què tal? Com estàs? Com estàs afrontant aquests últims dies? Queden molts poques dies també per a estar en les glòries, sí. Per a que vinga tot. Ja ha començat, vam començar en la posada del cartell, este tan meravellós. Ens va oferir Jordi Cedrés, que ha sigut espectacular, perquè crec que té moltíssima alegria, ho representa tot. I jo crec que era en el moment indicat. Jo recordo parlar amb ell de fa dos anys, no? De quan jo ja l'havia vist, fa dos anys, perquè ell no l'ha canviat, simplement ha posat en la data lo del 2000. El 2, però que ha mantingut el 0, que vull dir que ha sigut un detall molt xulo, i ja m'encantava, no? Però jo crec que després d'aquests dos anys, ara el veig i encara m'agrada més, perquè jo crec que necessitàvem això, aquesta alegria, no? Aquest cartell i que transmetís tant, no? Perquè és que estan tots els elements. Que tots els elements. Jo crec que va ser un molt bon inici. Sí, sí. Vam parlar amb tu també després d'aquest descobriment del sí, cartell. Sí. Vam poder compartir un poquet com havia sigut d'emocions, perquè havia sigut un moment molt emotiu molt per emotiu, a tots. Molt, molt. I no sé si t'ha donat temps per allà parar-te davant i analitzar-lo bé i sí. Ja trobar tots els elements. Entre que s'aporta i sempre, mira, de fet, sempre n'hi ha algú, no? Mirant, jo crec que ha sigut, bueno, més encertat. Sí. Jo penso que sí. També molt curiós el que dius, perquè des de per la nit ja d'aquest mateix dia veies a gent que era, jo que sé, les 12 de la nit, però ahí estaven mirant el cartell. Sí, no sé entreten, si entreten molt, perquè tot és normal, no? Cadascú busca el seu, no? De les filades, dels ambients, dels músics, és que està tot representat, entonces, pues, està molt xulo. De fet, jo li diria que era un entendre, vull dir, des dels xiquets fins a la gent major, no? Perquè a voltes sí que n'hi ha cartells que sí que són més per adults, no sé com expressar això, però este era un que anava a entendre-lo tot el món. El contingut era clar. El contingut, vamos, jo crec que ha sigut, vamos, jo estic encantada. I a més en Jordi... És un amor, és un encant, i a més molt vinculat al món de la festa. Jo crec que s'ho mereixia. Carol, també vam compartir aquestes primeres emocions abans de començar les entradetes, sí. Que vas tindre també el plaer de ser una de les primeres filades que les començava. Pues la veritat és que sí, perquè el dia que fan el sorteig, que venen els primers trons i alguns de les fases especials, bueno, i jo estava així, evidentment, i estava el meu primer tro a veure-me, i clar, quan ens va tocar triar a nosaltres, i va dir el dia 1, 10 i mitja, jo vaig dir, ostres, que damunt vaig a ser la primera, bueno, la primera per baix i algun, la primera per dalt, però sí, va ser tot, va vindre tot rodat. Que bé. Que sí. Com estan anant les nits de filaetes? Perquè jo he vist que la gent realment està entregada sí, i que ha sigut totalment. Un acert haver-ho fet els caps de setmana, sí, menys sí. el de Setmana Santa. Saps què passa? Aquestes coses també després quan passa tot, sí que tornem a reunir-se i fem una valoració de tot. I n'hi haurà coses que jo crec que, bueno, que al final han sigut un poc pressionades, no? Vull dir que no n'hi havia una altra forma de fer-ho, però que han eixit molt bé. I entonces n'hi haurà a la ciutadania també, que tenen... És necessari. Exactament. I jo crec que aquesta és una de les coses que millor estan eixint, el de fer-lo els caps de setmana. Evidentment, consultarem i ja el dic, farem una valoració de tot. N'hi haurà coses que no, però n'hi haurà altres que a lo millor sí que hem millorat. Entonces, han arribat per a quedar-se. Exactament. A lo millor sí. Diria que buscar la part positiva, no, d'aquesta pandèmia, perquè ja lo roïn jo crec que ja està bé de parlar-ho. Jo crec que no cal tampoc repassar-ho. Exactament, entonces n'hi ha que buscar-li la part positiva i hem fet coses noves, hem tingut que innovar un poc sempre. I bueno, i jo estic contenta, no, de moltíssimes coses que hem fet noves. Sí. Carol, este any tornen les festes i damunt se'ns junten un poc en Setmana Santa, que este per a tots sí. És un poquet com agobiant, sí, no? Perquè són moltes coses. Moltíssima feina, moltíssima, moltíssima, perquè clar, no n'hi ha setmanes de mig que pugues tu dir, bueno, pues ara ja em dedique al complet en això, no, ara ve tot rodat.
Y la veritat és que es treballa moltíssim, moltíssim. I tinc moltíssima ajuda. Jo crec, jo sempre dic que som un grup, no? Un grup molt gran. A banda de l'associació de Sant Jordi, bueno, és espectacular el treball que fa per la nostra festa. I a banda d'això, vull dir, totes les brigades que treballen en l'Ajuntament. No les vull nomenar perquè sempre me'n deixa alguna, però ells saben que jo penso en ells, en tots. I tots, o sigui, estan al 100% Carol, el que necessites. Carol, tranquil·la, i això, vamos, és d'agrair. Clar. Home, és que sí. Han d'ajudar-te, tu al final eres sí, sí. com la cara visible de tot, sí. no? El que es fa en la ciutat, però a la fi has de tindre un equip molt gran. Però a més espectacular, i la gent treballa moltíssim. Què passa que aquestes coses, fins que no el claves dins, no... Perquè si realment sempre hi ve, no? Bueno, després es valora i tot això que t'he comentat abans. Però és com, no sé, si tu no estàs dins, no? Si una cosa és pues, això, sentar-te i veureu que això és magnífic, no? Perquè és, està molt bé, però el portar-ho endavant, el que isca, el que la festa isca, això així treball, fins que tu no estàs dins, no saps realment el que costa. Però amb il·lusió, vull dir que tota la gent treballa en una il·lusió i en, vamos, és impressionant. Volia preguntar-te com serà aquest moment de l'aparició del Sant Jordiet, que per cert el tenim per ací, sí. preparant-se per a la seva entrevista també. Sí. Com serà aquest moment en el que ja aparega el nostre Sant Jordiet este any i digues, vale, ja ha passat tot, ja puc relaxar-me, no?, i disfrutar de soparets, perquè ja serà l'últim que ens queda, no? Pues jo crec que ahir sempre, perquè abans de ser regidora o lo que qualsevol persona, no?, que li agrada la festa, tens una emoció entre moltíssima alegria, no?, moltíssima alegria de veure que hem arribat, que les hem pogut fer i que ho desitjaven tots, però també pues, una tristesa, no?, de dir, ostres, pues, ja s'ha acabat i tal, però bueno, jo crec que serà molt, molt, molt emocionant. De fet, tinc moltíssimes ganes. Que bé, estàs emocionada sí, perquè sí. són moltes coses i molt de temps treballant sí. per a aquest moment. Perquè no és un any normal, ja tots ho saben de sobríssima, però és que ja està ahí, ja després d'haver-ho de treballat tant i d'haver-ho esperat sí. tant. Segur, l'ho ha tret un mal somni ja està. I ja està, ja passó, que diuen, i ara pues, res, continuar treballant per a que tot isca i bueno, i sempre donar les gràcies a tota la gent que ho fa possible. Carol, com a regidora, com estan sent aquestes festes per a tu? Sentimentalment, d'ànima? És impressionant. Jo crec que a lo millor, vull dir, això és dur dins, tampoc pots expressar-ho tot, no? Però bueno, jo em lleva la son. Sí. Però em lleva la son de bé, vull dir, de dir, ostres, pues tinc que fer això, ah, pues a veure qui és que això, o demà li cride a no sé qui, o vaig a veure si estan bé o necessiten. Vull dir, le lleva la son, però pa bé. I ja dormirem, si tenim temps de dormir. Quan passi tot això, pues ja relaxarem un poquet. Igual el busquem i estàs fent una siesteta tranquil·leta. No, no puc, ho intenta. Algun dia sí que estic més cansadeta i a lo millor sí que una horeta dic, va, pues vaig intentar o llegir per a... No sé, no? Per evadir-te un... Però és que és impossible. És impossible. I a més em faig nerviosa i dic, jo què estic fent així? No, me'n vaig. Vaig a veure si este ho ha fet o l'altre, però això és lo normal. Vull dir, és que és lo normal, perquè a més com a mi m'agrada treballar en això i m'agrada el meu treball, doncs pues, ho vius molt bé, jo estic molt contenta. Carol, què són les festes de Moros i Cristians per a tu? Bueno, jo crec que per a mi, és, no? Jo crec que per a tota la gent, jo crec que això és... Jo, no es pot expressar, no? Perquè això ho hem viscut des que hem nascut. I entonces, per això el dia jo que el tema este d'aixòs dos anys ha sigut brutal, de no, però jo crec que per a tots els pobles o ciutats, a tots els nivells, ahir per exemple estaven inaugurant lo de l'exposició de les dones en els cartells de Sant Fermín i parlaven amb la regidora de Cultura i ella en dia el mateix, vull dir, ha sigut un palo brutal. Entonces, què representen? Pues lo mejor. No sé què és de veres. I per a deixar igual. Ho notat moltíssim. I ara que ja es poden fer.
Les millors. Del món, és que és de veres, a més. Per a mi sí. Declarar sí. Interès turístic internacional, vaya que sempre sí. Està, sí. Està bé dir-ho. Sí, sí. Una pregunta que sempre és, mitjans de comunicació vos fem als càrrecs, és quin és l'acte que en més ganes esperes o que més t'agrada de tots? Pues no podria dir-te ninguno en especial. És que cadascú d'ells es viu d'una forma. Vull dir, perquè igual que és la Diana o l'aparició o l'entrada, cada uno té el seu, no? I en tots, en tots, jo crec que no sé, és disfrutar de diferent forma, no? Perquè una processó també, pues també ens agrada, no? I vull dir, no podria dir-te quin, ni el dia dels músics, ni el dia... No. El dia dels músics, és que també a tu et toca... A mi sí, em toca molt. El corazón. Però vull dir, és que és el mateix de sempre, és que és tot un grup, és tot junt, perquè no pot faltar res, no pot faltar res. Vull dir, té que ser tot, i per a mi, jo no puc dir quin de tots. Si algú pot dir-ho, pues jo, pues encantada. Però, vamos, no podria triar. No a tu el costaria de triar. Me costaria moltíssim. Uno dels actes en els que més la gent està un poquet ja en la visió de com serà és l'entrada, no? Perquè també sí. Tots els carrers s'han quedat en stand-by des de fa un sí, temps. Sí, que és de veres, sí. I jo crec que serà este any d'eixes entrades que la gent rememorarà. Sí, moltíssim. A més, serà molt emocionant el veure-los entrar a la plaça a tots i és que han patit molt. Sí. I jo l'altre dia no sé en quin d'ells parlava perquè dia ja fa 2 anys ho van suspendre en març, vull dir, ja està. Sí. Perquè tu un mes, ja, o sigui, ja està tot. I ara encara és dia, però encara us falten coses, és que no puc entendre, vull dir, si ja estava tot. No. I estan, vamos, supernerviosos, estan emocionats, no sé què, com dir-te. Parlen tots, vamos, han continuat parlant i tenim una relació molt bona a tots, en la família del Sant Jordiet, en tots els càrrecs, hem estat en contacte aquests 2 anys. Entonces, tinc un cariño especial, això serà per tota la vida ja. Jo us sí. He dit, ja no us desfareu de mi, perquè ha sigut una relació molt especial. Clar, jo crec sí, que sempre sí, es sí. Crea una família festera, sí. No? I també junta amb també Juanjo, no? Sí. Juanjo Alpina, sí, el president de l'associació, també és el mateix. Una pinya, així és que ja t'ho dic. Així és que tots són imprescindibles, tots. Tots tenen la seva feina i de fet, ho fan i ho posen tot. Tot, ho posen tot de la seva part. M'agradaria parlar d'algunes iniciatives que s'han plantejat des de l'Ajuntament d'Alcoi, ja no sols des de la teua regidoria, sinó que totes estan treballant també per l'engranatge de la festa sí, sí. I està també molt bé nomenar-ho. Sobretot, voldria començar parlant d'aquesta campanya que es va fer de l'ecovidre. Que és també molt xula. Sí, això el regidor de Medi Ambient s'ho va plantejar, ja portava temps, no? Al igual que s'admet, ja el coneixeu com és ell, en el Medi Ambient és espectacular, és especial. Entregat. És de veres, és de veres. I m'ho va proposar i tal, i em va dir, ara m'hi ha de tal, i si el pare, i em va dir, estupendo, el que siga del Medi Ambient, ja ho sabem, o siga, és que no va faltar dir res més. N'hi ha que cuidar-lo i n'hi ha que fer lo possible, no? I vull dir, i de fet, per a que les generacions que venen sàpiguen el que és, no? I que tenen que cuidar-lo i que ells ensenyen a fer-ho. Si tu no ho fas, com en casa, no? En els nostres fills, ells no ho van a fer-ho mai. Vull dir, tenen que veure que nosaltres estem lo possible, no? Donar exemple. Exactament. Entonces ell m'ho va presentar i jo vaig dir, ostres, estupendo. I bueno, i és una campanya molt xula que ara... Crec que avui l'explicaran els primers trons perquè la traslladen a cadascú a la seva fila i bueno, es tracta de reciclar el vidre, que ja sabeu que el vidre és costa de reciclar. I bueno, es presentaran, vindran uns responsables, es formaran de com tenen que reciclar-lo, es posaran uns contenidors especials molt xulos, que ja es veureu que són de festa total, que són molt xulos. No sé si són els que vau presentar en la roda de premsa, que eren superguais. Sí. Uns formadors i tal, i bueno, i de fet jo crec que n'hi havia hasta un concurs, vull dir que l'empresa que ens ho va presentar va dir que participava en molts municipis, tots els municipis de famosos i cristians, i bueno, jo ja vaig dir que espero que aquesta sigui la que guanya. Jo espero que... Si som els millors en tot, doncs també tenim que ser de nosaltres. Clar. Per supost. A banda d'aquesta, també s'ha encetat una altra iniciativa que també ve un poquet en aquest sentit del reciclatge, que són aquests gotets, que també convidem a la gent que també s'informe molt bé de la campanya per tal d'aconseguir-los i el mateix, cuidar el medi ambient i no fer zero residu, no, que al final és el que es persegueix. I tots
suma, ¿no? Pensem que fem, tot va sumant, i és de lo que es tracta, no? De cuidar-ho tot. Sí. Després també tenim, per recordar-ho a la gent, i set tapa i festa, el que tapa. Ens convidarà a anar allí a la Glorieta a menjar pràcticament... De tot. De tot. Jo crec que de tot, sí, és una... vull dir que és la regidora Esther San Juan la que du això. Però és el que diem abans, vull dir, que no sols és la regidoria de festes, clar. Sinó, és que són moltíssimes regidories, la de turisme, espectacular, tota la feina que fa les xiques en la info, de la Turis, Lorena Zamorano, que és la regidora, bueno, ha portat això de la festa, vull dir, ja no sé ni fins on l'altre dia mirant en tots els puestos que havia posat del cartell de Moros i Cristians, vull dir, fa una feina aquest any, per cert, s'han centrat sobretot en posar-lo en la zona d'Andalusia. O sigui, que jo crec que a lo millor venen cap ací. Crec que vaig dir que havia posat en 50 puestos diferents. Uau, és que són molts. Sí, sí, sí. Sí, sí, sempre al final totes les regidories treballen per la festa. Clar, és que al final, per això el dia, no? Que moltíssimes regidories, la de Comerç, de Vanessa, vull dir, és que són totes, no? Evidentment la regidoria que porta Raül, de Cultura i Policia també. Clar, la seguretat. Després, la d'obres de Jordi Martínez, vull dir, és que és totes, som, sempre som un grup. És que sense grups no pots fer-ho, vull dir, ja siga així o en qualsevol puesto. És que tindré gent que s'ajudem uns a altres. Sí, i lo del tapa i festa jo crec que ja és un encert, vamos, absolut. Jo crec que va dir que la inauguració era el dia 20, fins al 24 o el 25, i bueno, i n'hi haurà varietat. Ahí ho trobarem tot. Que DJs, música, vull dir, festa, sí, lo que la volem. Festa, sí, és de veres, per a completar un poquet tota l'oferta de comerç i de tot que tenim també. Sí. Al nostre vegades al centre d'Alcoi, uh-huh. I també bueno, la resta de la ciutat. Sí. Més cosetes que jo voldria preguntar-te i que la gent també voldrà saber és el tema de la seguretat, o tenim tot controlat en un any en el que també, bueno, pues, és essencial. La seguretat és essencial perquè, vull dir, és moltíssima gent la que ix i participa, tant ix com la que no ix. Sí. Vull dir, fan un treball impressionant. La policia i protecció civil, vull dir... Jo, el que he dit abans, no?, que quan estàs inicial dones compte de lo que es treballa. I bueno, i hi haurà controls de alcoholèmia i controls de droga i tot. Perquè pensem que una persona que conduïx una carrossa, és un perill, vull dir, tens que estar al 100% en condicions. Un perill, perquè, un compromís, no? Evidentment, clar. Evidentment. I, ante tot, la seguretat de tots, sobretot això. Que sàpiguen que n'hi haurà controls. O sigui, que és el que es té que fer. De fet, tu ho dius i ja, pues, vull dir, ja la gent pensa, no? Ja el pare de dir, ostres, pues no vaig a veure. Que sé que pensen que acaba, tenim molts dies, tenim moltíssimes coses. Però quan es té que velar per la seguretat, que sobretot és el moment de pues el dia de l'entrada, pues, n'hi ha que estar al 100% i deixar aquestes coses que s'han costat i després ja també. És de veres, no? Perquè a més, suposo, no sé si des de l'Ajuntament estareu barallant ja més o menys quanta gent pot ser que vinga fins al COI per a veure les entrades, però seran moltíssimes persones. Seran moltíssimes perquè tu tenen moltíssimes ganes, no? Clar. Tot dic perquè esta setmana estàs mirant lo de les confirmacions de bueno, de l'alcaldia, de que l'alcalde convida i tal. Sí. I és impressionant, jo. Tots volen vindre. Tots volen vindre, entonces és normal. Vull dir, si de normal ja volen vindre, i després de 2 anys, això és que va ser espectacular. Que bé. No sé, ens acollirem a tots, que puguem. Que bé. Per supòs. Carol, no vull allargar molt més l'entrevista perquè sé que tens moltíssims compromisos i tampoc vull que siga més extensa. Jo estic de lo més a gust, jo sempre. Pues jo estic supercontenta. No sí. Sé si voldries desitjar-li a la gent que passe bones festes. Per supòs. I algun desig per a aquestes festes. Pues que passen bones festes sobretot, i que jo sé que va ser aixina, però que siguin comprensius, moltíssima comprensió. Perquè jo crec que al final és un pack, no?, de tot, i si la gent no comprèn moltes coses que a lo millor pues, sí que es molesta, jo de veres que demane disculpes, per, ja heu vist les tribunes i tal, perquè això molesta i estem treballant en el carrer i això pues, el veïnat pues, a voltes, vull dir, jo ja demane disculpes per tots els problemes ocasionats a tots, però comprensió, moltíssima comprensió, necessitem tots. Jo penso que sí. Bé, al final, lo de les tribunes i les cadires és per a fer la festa gran, sí, no? Sí, claro. I hem de tindre aquesta idea.
l'han de tindre, el que passa... Per això és la part de les disculpes i de la comprensió. Ja, vull dir, al final és un pack, perquè sí, tenen que comprendre que, bueno, que tenim que treballar per la festa. I de fet, jo ho comentava amb els meus companys que han hagut retrasos, perquè sabeu que pues, han tingut moltíssims dies de pluja i la festa està en el carrer i es prepara moltíssimes coses en el carrer. Entonces anem un poc, i per això a lo millor estem hasta, bueno, normalment intentem que a les 2 de la matinada, pues, però han hagut ocasions que sí que estan. Perquè, que ho està treballant un muntó. Claro, perquè és que no arribem, o sigui, això és tan gran. I bueno, ja demané disculpes. Jo pense que la gent serà comprensiva perquè també... Suposa que sí, jo confie, claro que sí. Espero que sí. Carol, no sé si s'hem deixat alguna coseta que volies comentar, perquè heu fet tantes coses també de l'Ajuntament d'Iniciatives que dic, no sé si m'he deixat alguna cosa. Ja no lo sé. I si no, bueno, seguirem parlant i pues seguirem completant. Pues em tornes a cridar i jo encantada de la vida de tornar en tu, claro que sí. Carol Ortiz, regidora de festes de l'Ajuntament d'Alcoi, mil gràcies per estar aquí. Mil gràcies a vosaltres, sempre. Que vagi molt bé, bones festes. Igualment. A veure si desitgem a tots i entre nosaltres. I nosaltres, ale, hasta luego. Moltes gràcies. Gràcies, Bonique. Nosaltres seguim amb més coses a CTVA, no vos menegeu.